Bona tarda a totes i a tots. El meu nom és David Minoves i m'han convidat a presentar l'acte d'avui. Com bé sabeu, però, voldria començar amb una referència a la situació de xoc que estem tots des de l'accident que ahir es va esdevenir als Alps francesos en l'avió que anava de Barcelona a Düsseldorf, on van morir 148 persones. Entre aquestes persones, molts catalans i catalanes, la desgràcia que entre aquests molts i moltes catalanes i catalans, una persona molt propera al meu partit polític, en el que milito, Esquerra Republicana de Catalunya, una jove militant d'Olot, mare d'una criatura de 2 anys, que ha deixat el seu marit, el cap de gabinet del nostre president Oriol Junqueras, en una situació de consternació absoluta, i per aquesta raó els càrrecs públics, institucionals i orgànics d'Esquerra Republicana han decidit aturar tota la seva agenda institucional i orgànica. Tot i així, com que la meva presència aquí avui no és en tant que militant sense cap càrrec d'Esquerra Republicana, sinó com a exdirector general de Cooperació, i perquè crec que és important que també parlem del que hem parlat avui, doncs he cregut convenient de també venir i participar, però sí que volia fer esment d'aquesta situació de consternació i de desolació absoluta. Bé, a partir d'aquí m'explicar-vos com ha anat tot plegat. Un dia em truca la Rosa Sans, la meva amiga Rosa Sans, que és companya del Clot i a més és companya de la Junta de la Universitat Progressista d'Estiu de Catalunya, em truca i em diu: m'agradaria que presentessis a una persona molt important per nosaltres, un històric. El primer que vaig fer va ser mirar la seva data de naixement, va néixer 30 anys abans que jo, per tant m'he començat a preocupar, perquè si ja és un històric vol dir que jo ja vaig camí. I em va demanar que presentés el company Isidor, en tant que creia que era important fer una mica de vincle de la cooperació catalana amb la feina que ha fet i les reflexions que ens farà avui l'Isidor per parlar de cooperació, solidaritat i la tasca del sindicalisme en l'àmbit global. I bé, el que vaig fer, com fa qualsevol persona avui en dia, ara que estem entre amics i tots plegats ho fem, és, a part del que jo sé de l'Isidor, que és poc, però sé, vaig entrar a Sant Google. I Sant Google ens dona moltes dades molt interessants. I vaig començar a buscar què hi hauria de l'històric sindicalista Bosch. Vosaltres ja sabeu el que és coordinador de la Federació Sindical Internacional Industrial Global Union per l'aplicació de l'acord marc amb Inditex i és director de l'Observatori Sindicalisme en la Globalització de la Fundació Primero de Mayo, el Centre Sindical d'Estudios. Però, a més, ell diu les coses clares i jo vaig, buscant per aquí dintre, trobar-me amb una entrevista molt interessant. Una entrevista en la qual ell explica la situació creada després del terrible accident de Rana Plaza de Bangladesh, on ell explicava que les xifres de l'accident havien estat esgarrifoses, 1.129 morts i més de 2.000 persones ferides greus, i explicava que no era un cas aïllat, que en els darrers 5 anys hi havia hagut gairebé 2.000 fàbriques que havien tingut esfondraments i que l'àmplia reacció de l'opinió pública havia fet possible la signatura d'un acord amb el sindicalisme global, amb Industrial Global Union, per part de 40 multinacionals, per posar en marxa un sistema d'inspecció per controlar els incendis i la seguretat dels edificis. I a partir d'aquesta informació vaig buscar la seva opinió. Segons l'Isidor, quin era el problema? I jo crec que la va clavar. El problema de fons són les normatives laborals i les pràctiques empresarials que limiten la llibertat sindical. Però, a més, no només l'encertava a l'hora d'identificar quin era el problema, sinó, a més, amb la recepta. I ell deia molt clarament, en aquest sentit, deia: el paternalisme no funciona. Ni la intervenció dels sindicats internacionals ni les empreses multinacionals ens porten massa lluny si no es creen estructures locals d'organització sindical, de pressió, amb què els treballadors puguin defensar l'exercici eficaç dels seus drets. I això em va recordar la tasca que vaig fer jo al capdavant de la cooperació catalana durant 7 anys, primer a l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament, a partir de l'any 2004, i després en tant que director general de Cooperació al Desenvolupament. I em va recordar bàsicament 2 coses. El primer, entendre fins a quin punt era important el paper dels sindicats
a l'hora de defensar els drets humans laborals aquí i arreu. Perquè en aquell moment vam entendre que la cooperació havia de ser una acció d'àmbit nacional, que no només havia de ser desenvolupada per les organitzacions no governamentals per al desenvolupament, la pau i els drets humans, sinó que tots els actors que construïen cohesió social a casa nostra havien de tenir la capacitat de compartir i d'acompanyar processos de cohesió social, d'inclusió, de creació de sobirania i de creació d'empoderament. I en aquest plantejament de política nacional de cooperació, els sindicats tenen un paper clau, fonamental. Qui millor que els sindicats per defensar drets humans laborals arreu? Sindicats que tinguessin l'experiència de l'organització des de la clandestinitat a la construcció d'amplis acords entre els treballadors per arribar a acords amb les empreses i acords amb els governs per protegir els drets humans laborals. Per tant, així, sobre el paper, en teoria, eren actors magnífics per defensar els drets humans laborals. Però, en segon lloc, la reflexió de l'Isidor em recordava una altra de les reflexions que aquesta ja va ser més apresa. No era tant una proposta inicial, sinó que va ser fruit de l'experiència d'aquest temps de treballar de la cooperació catalana des d'una institució com la Generalitat. I és que no es pot donar suport a cap acció de cooperació que generi més problemes dels que vol solucionar. I ell ho explica molt bé. Cal fugir del paternalisme, cal fugir d'aquestes receptes en les quals hi ha actors de cooperació que creuen que tenen la solució. No existeix la solució. Existeixen processos d'empoderament, d'enfortiment, de sobirania, en el qual els actors fonamentals de cada poble, de cada país, han de ser capaços de decidir lliurement el seu futur, el seu model de desenvolupament. Per tant, sense organitzacions sindicals, sense organitzacions socials, sense moviments socials que defensin els drets de les persones treballadores en els propis països, des dels propis pobles, amb sobirania, amb llibertat, entenent els propis processos, els propis ritmes i les maneres de fer, no és possible defensar els drets humans laborals. Per tant, cal acompanyar processos. I amb aquesta reflexió que feia, fugim dels paternalismes, fugim de les grans organitzacions sindicals internacionals que fan receptes que després no es compleixen, sinó que ajudem a crear processos per crear, per transformar des dels propis països que siguin els treballadors, les organitzacions, qui desenvolupin aquesta tasca. I, per tant, que el nostre treball no generi més problemes dels que vol solucionar i que el nostre treball no generi més dependència, que la nostra feina no enforteixi els vincles de dependència amb les antigues metròpolis o amb els països més desenvolupats econòmicament, sinó que, al contrari, generi moltes més sobiranies. Des d'aquest punt de vista, ja per acabar aquesta intervenció, crec que és important compartir, i amb això sí que voldria acabar. Estem en un moment, abans ho explicava la directora i el president de la Fundació, en el que costa molt fer grans reflexions perquè la gent, a partir de 20 minuts d'escoltar una ponència, desconnecta. Hem de ser capaços, malauradament, estem sota la dictadura del Twitter, els 140 caràcters, de trobar frases, eslògans, que siguin capaços d'incentivar a que la gent pensi. No es pot pensar en 140 caràcters, però sí que es pot incentivar que la gent faci l'exercici de seure, llegir, buscar informació, reflexionar i compartir. Una de les frases que més bé expliquen el perquè de la cooperació me la va ensenyar un sindicalista, un company vostre, en Jordi Ribó. Jordi Ribó em va explicar un dia que havíem de ser capaços de fer entendre a la gent que la solidaritat no és donar el que ens sobra, sinó compartir el que tenim. Avui l'Isidor té molt a compartir amb nosaltres. Té a compartir la seva experiència, té a compartir justament aquestes propostes a àmbit global que estan fent que el sindicalisme sigui un actor de cooperació i, per tant, el que jo he vingut avui aquí és aprendre perquè ell comparteixi amb mi el seu coneixement. Per tant, Isidor, endavant. Moltes gràcies i moltes gràcies a Comissions Obreres de Catalunya per la proposta de venir a parlar-me aquí, perquè això el que fa és que ajuda a ordenar idees i t'obliga a pensar de tant en tant en quina és l'experiència que es va acumulant. Jo crec que jo tinc la sort de tenir bastanta experiència darrere i això sol ja és molt interessant. Interessant per mi en primer lloc i si a més es pot compartir, com deia el company, doncs tant millor. Els conceptes de cooperació i solidaritat evidentment tenen una traducció molt àmplia en la societat, es poden plantejar des de moltes perspectives
Jo crec que una d'elles és sindical, però la sindical també vol dir acotar aquests termes, acotar aquests conceptes i veure què signifiquen. Jo he tingut l'oportunitat d'aquesta tarda d'estar en una trobada organitzada per Comissions Obreres de Catalunya amb uns sindicalistes suecs i espero que em perdonareu els elements de polèmica amb el que ha sorgit allà, perquè crec que és una bona manera de reflexionar sobre aquests temes. El sindicat suec, la LO sueca, és un dels grans sindicats, és un sindicat d'una eficàcia en el seu país enorme, és un sindicat molt solidari, és un sindicat que té molts projectes de cooperació en el món, però a la vegada té, com tots tenim, però té limitacions molt serioses. Jo crec que limitacions resultat de la seva pròpia història, de la seva inèrcia i de les seves pors. De les pors a perdre, en definitiva, l'espai que han anat conquerint. I això a la vegada representa una limitació. Jo crec que en aquest moment, en el món sindical, el concepte de la globalització es tradueix bastant als papers. Som capaços de grans frases denunciant els desastres que genera el món en el que vivim, l'ultraliberalisme, la crisi d'un sistema social que evidentment està en crisi, però ens costa molt trobar els mecanismes de resposta adequada. No fa massa, el company Ignacio Fernández Toxo, el secretari general de Comissions Obreres d'Espanya, ha dit que o ens repensem, o ens reinventem, o refundem, no sé exactament la paraula, però començar amb un fer alguna cosa, que el vent de la història se'ns emportaria. Jo no crec que sigui una frase exagerada. El problema jo crec que és saber què volem dir quan situem objectius d'aquestes característiques amb tanta intensitat. I per mi, quan se'm va proposar intervindre amb el sindicalisme i solidaritat en un món global, per mi era una molt bona manera d'abordar aquestes qüestions. I començant pel concepte de solidaritat. Jo crec que el sindicat precisament és una expressió de la solidaritat. Alguna vegada se m'ocorre dir el sindicat és que podríem definir-ho quasi com l'organització de la solidaritat o la solidaritat organitzada. Per tant, no és la solidaritat cap a altres, cap a fora. No és la solidaritat amb els pobres, no és la solidaritat amb els menesterosos, no és la solidaritat amb els que pateixen el que sigui, que està bé qui sigui, i que té components de generositat, del turisme, etc., el que vulgueu. Jo crec que en l'àmbit sindical el sindicat és una organització d'interessos. És a dir, i m'he trobat alguna vegada que al fer aquesta afirmació algú diu, no, però la generositat, la lluita, sí, però tot això ha resultat d'alguna cosa. És a dir, no és per motius ideològics, no és per motius religiosos. Vull dir, per simplificar, per anar al cel cadascú pot tenir camins diversos, però no fem acció solidària perquè ens ho compensin, perquè ens ho reconeguin, perquè ens retribueixin la nostra acció solidària envers d'altres. Ho fem, i crec que aquesta és la clau, si entenem que ens interessa. És a dir, i per simplificar, al meu entendre, la millor solidaritat és la que fan aquells que creuen, entenen que els interessa fer-la. Que li interessi el que la rep és evident, però que li interessi el que la practica no és tan evident, i cal entendre-ho. La companya Miquel, abans, el company suec, li ha preguntat si hi havia algun mecanisme en relació amb les multinacionals sueques per veure què passava quan actuen en el món. I la resposta ha sigut molt curiosa. Li ha contestat que sí, que quan hi havia un problema en algun país de violació dels drets de les persones, els drets sindicals en particular, ells el que es plantejaven és no comprar els productes d'aquell país. Jo no sé si aquesta reflexió els ha portat a preguntar als treballadors que fabriquen aquests productes si això és solidari per ells. Jo conec només un exemple en el món en aquests darrers anys, i un exemple que ha caducat, d'un país on els sindicats del propi país preconitzaven el boicot en els productes del seu país, que eren els sindicats de Myanmar, de Birmània. Però això era fins fa 2 o 3 anys, fins que s'ha iniciat una transició lentíssima, complicadíssima, que ja veurem què passarà, i que ja aquest any, no, el gener del 2014, del 2014 vaig estar-hi, i el que plantejaven és que preconitzem que les empreses comprin i fabriquin allà com sigui, que després ells ja intentaran lluitar per millorar les seves condicions, però que de moment la solidaritat quasi era espitxar que anessin a explotar-los, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, què vol dir la solidaritat? I com això es tradueix en l'acció sindical és bastant complexa. Els companys suecs, és un dels grans sindicats del món,
allà hi ha IKEA, hi ha H&M. Jo li he preguntat com es preocupaven o si es preocupaven de les condicions de treball dels treballadors que arreu del món fabriquen els productes d'aquestes marques. I la resposta se li ha oblidat la pregunta, és a dir, ha fet molt tard però no ha dit res. No em sorprèn perquè he tingut ocasió de discutir amb els companys suecs en altres ocasions problemes d'aquest tipus. Per exemple, he tingut ocasió de discutir amb ells el rebuig del concepte de la responsabilitat social de les empreses quan això apareixia com una pura operació de màrqueting empresarial, de publicitat, etc. I dir que el que és important és que hi hagi acords marc, quan hi havia molt pocs. Ara comença a haver-hi uns quants més, però per exemple de H&M no hi ha cap acord marc, ho estem discutint en aquest moment des de la internacional. Perquè un acord marc no vol dir exactament que des de Suècia o des d'Espanya resolguem el problema dels treballadors de Bangladesh, però vol dir que creem condicions perquè els treballadors de Bangladesh s'organitzin. En aquest moment hi ha un projecte pilot que estem impulsant en el marc de l'acord marc amb Inditex, precisament per crear comitès de seguretat a Bangladesh. Això sembla molt elemental, però en realitat és essencial. Bangladesh és un país en el que les xifres són impressionants. Les xifres de Bangladesh em sembla que és un terç de l'espai del nostre país i té el triple d'habitants. Això seria... Però una altra dada és que si pugés un metre, només un metre al nivell del mar, mig país quedaria sota l'aigua. És a dir, és un país que està en unes condicions terribles en el que una fàbrica, però ara hi ha estat un company precisament per aquesta qüestió, una fàbrica poden ser 10 pisos, però de vegades els 10 pisos són 2, 3 o 10 fàbriques diferents, una sobre l'altra. És a dir, que per fer front a això, el que no els hi podem dir és, com que això està molt malament, el que farem és deixar de comprar productes a Bangladesh, perquè això seria un desastre per ells. En aquest moment hi ha aproximadament 4 milions de treballadors de la indústria tèxtil, però d'aquests 4 milions, 5,5 no treballen per vestir-se ells a Bangladesh, treballen per vestir els països més avançats del món. Aleshores, en aquest context, entendre què és la solidaritat i com s'organitza la solidaritat és un element essencial a l'hora d'impulsar alguna tan elemental com organitzar-se per l'interès col·lectiu. En el fons, aquest és el problema essencial. Si els sindicats som una organització d'interessos, el problema és quin interès és el que ens fa poder-se sentir solidaris uns amb els altres. Els companys suecs, tornem, és que les referències han dit que ells arribaven fins a la frontera. I quan hem parlat dels treballadors de Lituània i d'Estònia que van a treballar a Suècia, ens hem contestat una cosa molt curiós i que enllaça amb un jurament que tenen quan tenen un jurament, un rite, que el que s'afilia jura que no farà la competència deslleial amb els seus companys, que no treballarà per menys del que els seus companys estan disposats a treballar i que conjuntament treballaran en base al conveni col·lectiu, lògicament, etc. I que a més aquest jurament el que fa és sentir-lo fort perquè els seus companys també han jurat allò mateix. Fixeu-vos, però llavors amb els treballadors de Lituània, que no estan afiliats al sindicat suec, però són treballadors, que van a treballar a Suècia, què els demanen? Que compleixin el jurament. Els diuen, no treballeu, els diuen com una ordre, com un desig, com una exigència, no treballeu per sota del que nosaltres estem treballant. Però la reflexió següent seria, el treballador de Lituània que va treballar a Suècia està en condicions de treballar, d'exigir un sou que és el triple o 4 vegades o 10 vegades que el que li paguen amb el conveni de Lituània, no està en condicions d'exigir-ho. Si això no són els sindicats suecs que estableixen que a Suècia es treballa en qualsevol que sigui la via amb el sou dels treballadors de Lituània, perdó, amb el sou dels treballadors de Suècia, no amb el sou dels treballadors de Lituània, si ells no estan en condicions d'exigir-ho, d'imposar-ho, ells ens han parlat a la força, tenen un nivell d'afiliació del 72%. Clar, amb aquest nivell d'afiliació algú els diu com és que guanya la dreta a les eleccions. Però bueno, aquesta és una altra qüestió. Però estan en condicions? Doncs com que no s'ho han plantejat no ho sabem. Però aquesta seria la base de... Doncs parlem-ne. Els sindicats suecs van estar en contra de la negociació col·lectiva d'àmbit europeu. Perquè ens deien, no, és que, clar, la negociació col·lectiva d'àmbit europeu és molt complicada, perquè a Europa tenim països, per exemple, el cas
en aquests moments, i ha pujat molt aquests anys, a Bulgària el sou mínim l'any passat eren 148 euros al mes i ara són 184 aquest any, és a dir, és un increment molt important. Però clar, si fem un sou mínim europeu, doncs a partir d'aquí, si posem 500, els búlgars ens diran que entusiasmats, però és que clar, si ens poseu 500, nosaltres això ens diran els empresaris, escolteu, que el sou mínim és 500, vosaltres com voleu cobrar 4 o 5 vegades més? Si no són capaços de contestar això, evidentment és lògic que diguin no al sou mínim europeu, que en aquest moment la Confederació Europea de Sindicats es va començar a discutir deu fer ja 8 anys, perquè el Congrés de Sevilla que es va fer de la Confederació Europea de Sindicats es va posar sobre la taula el tema del sou mínim europeu. Hi havia una esmena nostra de comissions en aquell congrés que no va passar, parlant d'obrir la discussió del sou mínim europeu. No existeix avui sou mínim europeu. Aleshores, què vol dir tot això? Vol dir que estem en un moment en el que concretar quin és l'interès col·lectiu dels treballadors de l'àmbit que vulguem organitzar és essencial. Si volem organitzar els treballadors europeus, haurem de veure què és el que uneix els treballadors europeus. Si volem organitzar els treballadors del món, volem... Avui també, en una de les preguntes, ha parlat el company suec que calia homogeneïtzar cap amunt per millorar. És evident, però per homogeneïtzar cap amunt cal lluitar des de baix. I des de baix, per estirar amunt, per ser solidaris i potser tenim una jornada històrica ja en els últims anys, que és la jornada del 7 d'octubre, de solidaritat pel treball decent al món. Quan fem els nostres papers, si us hi fixeu, mireu bé, veureu que diem que un dels grans mals del món és aquesta globalització neoliberal, etc. Si és un dels grans mals, hauríem d'estar en condicions davant dels grans mals de fer les grans coses. Però no hem fet ni tan sols la pregunta de es podria convocar una vaga general a Europa? Suposo que recordareu que quan una de les primeres vagues generals que van fer aquí a Espanya contra les polítiques de retallades, etc., i una d'aquelles vagues generals va venir el president de la Confederació de Sindicats Alemanys i ens va venir a expressar la seva solidaritat i estimulant-nos a fer-la, la vaga general. Però no ens va dir que ells l'estessin ni preparant ni convocant, perquè no n'han fet cap. Aleshores, tanta importància li donem i considerem que no estem en condicions ni de plantejar-nos la pregunta de si seria possible. Els companys alemanys ens diuen que la Constitució alemanya prohibeix vagues polítiques. Nosaltres també en sabem d'això, de quan les vagues estan prohibides al nostre país. I no crec que la policia alemana anés contra els vaguistes alemanys de la mateixa manera que anava la policia franquista, no crec. No crec, però si anava, potser valdria la pena que també diguessin, escolteu, això no pot ser. És a dir, quan les respostes no sostenen, vol dir que en el fons o la pregunta estava mal posada, jo crec que no del tot, o bé els elements de resposta no tenen la maduresa suficient. Jo crec que estem, i com veieu ho plantejo en termes de reflexió per la crítica, però estem avançant. Però estem avançant i el que no sabem és si estem avançant al ritme suficient. Si les respostes que estem establint arriben realment on haurien d'arribar. I no és fàcil transformar-ho en una crítica a la direcció mundial dels sindicats. La direcció mundial dels sindicats té unes limitacions enormes, encara que només sigui des del punt de vista financer. Les oficines de la més gran i més important internacional són la 10ª part de les oficines de qualsevol confederació de qualsevol país. Però és que nosaltres tampoc, nosaltres vol dir també comissions, nosaltres no hem donat poder de negociació a la Confederació Europea de Sindicats o a les federacions europees. Els empresaris no solament no han donat aquests poders, sinó que els empresaris tenen en els seus estatuts, la majoria d'organitzacions empresarials supranacionals, tenen prohibida la negociació col·lectiva. Però la química, per exemple, en un moment determinat, arrossegats pel tema del compromís de progrés, del responsible care, amb els temes mitjambientals, etc., van obrir la porta i van crear un mecanisme per a la negociació col·lectiva que es reduïa en certs àmbits.
però nosaltres tampoc des del punt de vista sindical. Per què no hem delegat possibilitats? Perquè si volem construir Europa, si volem construir un sindicalisme europeu, hem d'arribar. Jo crec que això no es pot resoldre des d'un punt de vista administratiu. Diem, doncs ja està, al proper congrés fem una esmena als estatuts i diem... És necessari, és molt més complexa. És molt més complexa perquè cal que els treballadors dels països del nord, i Espanya encara ho som, un país del nord, i Catalunya dintre Espanya també, o Catalunya fora d'Espanya seguirà al mateix lloc, crec, més o menys. No sé si en les mateixes condicions o altres no estem en aquest moment discutint això. Però, en tot cas, som al nord, estem al nord. I estem al nord amb molts problemes, inclús amb un cert fatalisme que aquests problemes on ens poden portar. Jo crec que, inclús de vegades, amb una pregunta de com lluitar de manera eficaç per abordar aquests problemes. I amb un cert desànim, hi ha una corrent cultural, que per tant més preocupant inclús que pugui ser una moda, de desànim davant de les dificultats, davant dels problemes que genera aquest món de la globalització. Hi ha una preocupació davant d'alguns fenòmens, potser no es tradueix exactament així, però per posar-vos un exemple, en l'àmbit de la indústria del tèxtil, de la confecció del vestit, en realitat, es calcula que aproximadament, si agafem els 30 països més adelantats, amb un nivell de vida superior als 30, aproximadament la roba que es compra en aquests 30 països es fabrica a 160. Aquesta roba fa uns anys es fabricava allà mateix i la indústria de la confecció ha anat desapareixent d'Europa, el centre d'Europa pràcticament no existeix, aquí al nostre país ha anat minvant molt, sobretot els tallers petits i mitjans, algunes marques, etc. Aleshores, és evident, s'ha perdut llocs de treball que han anat d'aquests 30 cap als 160, perquè aquests 60 puguin fabricar pels 30. Però això vol dir un empobriment dels 30, perquè hem perdut llocs de treball, per tant vol dir que l'atur ha augmentat. És a dir, que si aquest model fos lineal, seria un model no sostenible i arribaria un moment que hauria que... Però la veritat és que el procés és bastant diferent a la pràctica. Una estadística recent indicava que l'increment últim de sous en el món, l'increment últim era de l'ordre de l'1%, sembla que ho tinc per aquí, però de l'1%, sense comptar Xina, i que si comptava Xina era del 2%. És a dir, que el reequilibri del món s'està produint a través d'un procés no governat, no organitzat. En el cas dels xinos, a més, sense sindicat. És a dir, a Xina no hi ha sindicat, no hi ha activitat. Però sí hi ha activitat sindical, no hi ha activitat sindical organitzada, perquè no hi ha sindicat organitzat. La Gran Confederació de Sindicats Xinos en aquests moments té de l'ordre de 200 a 300 milions d'afiliats sobre el paper. Però les vagues que fan, quan els he preguntat, quan he dit les vagues que hi ha al país, què passa? Doncs nosaltres no som, com si fos un pecat. Nosaltres no som. Nosaltres intervenim, quan hi ha una vaga intentem arreglar-ho. Està bé, no està malament. Les vagues són victorioses normalment a Xina en aquests moments. Són victorioses de readmissió de dirigents sindicals, aquests sí, dirigents sindicals d'aquelles vagues, normalment no són funcionaris del sindicat, d'increment de sous. En Xina vaig estar-hi fa un any aproximadament, ara hi torno, i en 6 anys les treballadores de les indústries tèxtil en 6 anys havien multiplicat per 3, o sigui, era un increment del 200% dels seus salaris en 6 anys. És a dir, que en aquests moments hi ha una estructura de salaris mínims, per exemple, molt curiosa en el món, però que apunta a un procés d'homogeneïtzació cap amunt, en la mesura en què hi ha una limitació en el creixement de salaris, és evident, però la pobresa al món ha disminuït. I això de vegades costa creure perquè tenim aquell vell latiguillo de els ricos cada dia més ricos, els pobres cada dia més pobres. Bueno, això és relatiu. El que sí hi ha és més desigualtat, això sí. I a Xina, precisament, el coeficient de desigualtat, el coeficient Gini que s'utilitza, en aquest moment el dubte si està entre el 40 o 60.
però tots dos és un índex molt elevat, és molt difícil les estadístiques. Més enllà de 30 ja comença a ser 35, encara aguantaríem. Aquí estem entorn del 35. Per Xina, els sous mínims legals en aquest moment estan de l'ordre de 140-175 euros del 2014, abans de la caiguda de l'euro. És a dir, són promitjos. Però a Bangladesh és 50, a Myanmar 30 euros al mes. A Cambodja 67, a Marroc 180, a Turquia 400. Però al costat de Turquia està Bulgària, que l'any passat en 148. I a Turquia hi ha una immigració sense papers des de Bulgària, el camp, sobretot el camp de Turquia, de Romania i de Bulgària. A Myanmar 30, ja us he dit. És a dir, amb tota aquesta heterogeneïtat també ens indica una altra cosa, i és que no és exactament que els països on el sou és més baix és on es vagi la producció. En aquest moment a Turquia, a Marroc sembla que us he dit 180, a Marroc i a Portugal és on es fa, per exemple, la part de roba més cara de Zara i de les marques d'Inditex. I és rentable. Jo ara he estat fa poc a Portugal i he vist que hi ha fàbriques amb molts problemes terribles, però és la segona línia de la subcontractació, que compleixen mínimament la legislació portuguesa, el sou mínim portuguès, però que cobren tard, que els empresaris tenen crisis successives. És a dir, que tenim una situació mundial en què el concepte de solidaritat té enormes dificultats per concretar-se, però que a la vegada hi ha bases objectives per entendre que la solidaritat és necessària, i si és necessària és possible, i si és possible pot ser eficaç. I en aquests moments, des del sindicalisme internacional s'està treballant amb el tema dels acords marc, que és un mecanisme important, perquè és un mecanisme que porta a entendre l'eix de l'acció sindical, en el fons, a través de les multinacionals. En aquests moments hi ha aproximadament la meitat de la classe treballadora mundial, la meitat que treballa en les xarxes de producció, no en la fulla de salaris de les grans multinacionals, però en les xarxes de producció de les multinacionals, la meitat aproximadament. És a dir, que hi ha unes estructures suficients com per veure que en la mesura en què els convenis de l'OIT, que estan escrits, que teòricament són obligatoris, que la majoria de països els han subscrit, però que l'OIT no té cap mecanisme per imposar la seva aplicació, no és suficient remetre's amb aquests principis genèrics i cridar la seva aplicació. Calen instruments materials d'organització, de solidaritat i per intervindre. Aleshores, aquí sí que hi ha al sindicalisme del nord una responsabilitat molt particular, que és la responsabilitat d'entendre com intervindre. Intervindre en relació amb la capçalera de les multinacionals, el mecanisme dels acords marc va en aquest sentit. L'acord marc en el tèxtil, només hi ha un acord marc en el món, que és el d'Inditex. En aquests moments s'està discutint, amb H&M està bastant avançada la discussió, no està tancat el tema, amb Next, una anglesa, amb Chibo d'Alemanya, amb Mitsuno de Japó, és a dir, hi ha diverses que s'està discutint. Però només n'hi ha un, que és el del tèxtil. En l'àmbit de la indústria n'hi ha 42. L'experiència del tèxtil d'Inditex està apuntant a dos elements bàsics. Un, la informació, algo tan elemental aparentment com la informació. La informació de quines són les fàbriques que treballen per aquestes marques. En aquest moment, jo soc coordinador, ja heu comptat, de l'aplicació d'aquest acord marc, jo tinc en aquest moment la llista de 3.500 fàbriques del món, 3.500, que l'any 2013 ara estan tancant la informació perquè no és fàcil, perquè hi ha diversos nivells de subcontractació, etc., les fàbriques del 2014. 3.500 fàbriques, calculem que hi ha 1 milió de treballadors en el món que treballen per la producció dels articles que ven Inditex, les diverses marques, 1 milió de treballadors que produeixen aproximadament 1.000 milions de peces cada any, que és el que venen les tendes d'Inditex. En aquesta estructura de la que tenim ja informació, a la vegada l'acord marc Inditex ha incorporat, i ho va incorporar el 2012, ha incorporat el dret dels sindicats locals de cada lloc a visitar les fàbriques d'aquesta xarxa, d'aquestes 3.500 fàbriques. Això ho vam signar el 2012. L'acord marc és del 2007.
L'inici de la discussió amb Inditex d'aquest tema és del 2002. És a dir, vam trigar 5 anys intervenint per arribar a un acord marc. I 5 anys més per concretar amb aquest acord marc quines eren els elements bàsics. Informació, dret sindical, a partir d'aquí el problema es trasllada amb ells, perquè és evident que qui organitzarà els sindicats de Bangladesh no serem nosaltres. Nosaltres podem establir les condicions, ara aquests dies ens ha arribat una indicació d'unes fàbriques que han tancat a Bangladesh precisament, un país amb permanents problemes d'aquest tipus, que han tancat i que ha desaparegut l'empresari, els treballadors estan al carrer, etc. La primera comprovació és veure si fàbriques espanyoles de marques, el Corte Inglés, Corte Fiel, Mango, Inditex, etc., compraven amb aquestes fàbriques. Sembla que no. El que passa és que a la vegada l'altra pregunta és als sindicats de Bangladesh: escolteu, com que aquestes fàbriques han tancat, els treballadors d'aquestes fàbriques hauran vist quina era l'etiqueta que posaven a les camises, a les peces de roba que produïen. Per tant, digueu-nos-ho perquè és una manera de perseguir aquesta situació. Tot això s'està fent, tot això hi estem treballant i tot això està donant resultats limitats en moltes ocasions, però a la pràctica està donant també possibilitats d'organització sindical, que en el fons és l'únic instrument, i per això, una mica per acabar i per poder comentar els temes, el dir que solidaritat, sindicalisme i solidaritat en la globalització, la solidaritat ha d'anar vinculada precisament al concepte de l'interès que pels treballadors té. I per tancar precisament aquest comentari, la necessitat que des del sindicalisme organitzat ens ho plantegem. Com veieu, he parlat bastant d'Inditex perquè és el marc en què hi treballo, però també amb una experiència important. Vaig tenir ocasió de, durant aquests anys, us he dit, del 2002 al 2007, l'acord marc el 2007, el 2012 millor. Durant aquests anys una de les coses que vam fer és anar a les fàbriques de Galícia d'Inditex, Zara i altres marques. En aquests moments encara hi ha uns 900 treballadors, la majoria dones, treballadores 900 aproximadament. Bé, aconseguir que la nostra estructura sindical, que des de Comissions Obreres és àmpliament majoritària, entengués la importància del tema no va ser fàcil, perquè en alguna ocasió, explicant aquests temes, s'aixecava una dirigent sindical d'allà, una sindicalista i tal, deia, sí, tot això que ens expliques, que esteu preocupant-nos, què passa a Marroc, què passa a Xina, a Bangladesh, tot això està molt bé, però potser que us preocupéssiu més del que em passa a mi, no? Jo em fa mal l'esquena, l'altre dia no sé què, l'últim conveni col·lectiu el que ens van pujar no era suficient, etc. I abans que jo li contestés va aixecar un altre, va dir, sí, tot això és veritat, però mira, si a Xina el seu salari fos més elevat, potser tindríem menys risc de perdre el nostre lloc de treball. En part no era ni tan sols veritat, perquè si fos només per interès ja hauríem tancat les fàbriques de Galícia. Vull dir, l'Amancio Ortega no té ganes de provar a Galícia i per tant no tancarà la fàbrica. Però el raonament sí que era, el raonament sí que era correcte, el raonament sí que ho era. Aquesta és l'última anècdota, un dit dirigent sindical de Xina em deia, el pitjor enemic dels treballadors xinos sou els treballadors europeus. Explica'm això. Diu, sí, perquè vosaltres el que voleu és que pugin els sous de Xina perquè així seran menys competitius els nostres productes. Dic, mira, tens part de raó, però el que nosaltres volem, jo no ho sé quan han de pujar els sous a Xina, però el que sí volem els treballadors europeus és que els treballadors xinos puguin decidir quina és la part del marge del benefici del seu treball que els anirà amb ells o els seus bisnets. Això sí. Per què? Perquè en el fons la solidaritat és realment la solidaritat, i aquesta sí que és un motiu avui de generalització dels drets. És a dir, la solidaritat perquè els drets del treball siguin arreu del món, evidentment és possible, és necessari, i això sí que és un element. El sou mínim europeu segurament es podria discutir que és un dret, també. Jo crec que sí, i caldria que s'entengués. Però la generalització dels drets sí que és un element bàsic. I aquí és on el 7 d'octubre i tots els altres actes, si es fan entenent que ens beneficia a nosaltres que els drets del treball siguin arreu del món, aconseguirem, evidentment, un nivell de solidaritat i d'eficàcia i d'organització de la solidaritat, és a dir, del sindicalisme en definitiva. Bé, gràcies.